ràpida intervenció dels brigats aèris en una que permetrà controlar el foc en les pròximes hores, en on ens avançava l'alcalde de la població de Domenyo. La zona afectada és una partida forestal, en la zona de los Rincones, on ha començat el foc tot i que ha causat un raig de la passada tempesta. I com diem, els 6 mitjans aèris que estan actuant de manera intensiva en la zona podrien en les pròximes acotar i controlar el foc. També estan treballant en mitjans terrestres, en la brigada terrestre, en aquesta zona. De moment, és el que podem contar de la zona, que ha fet a molts veïns a l'espera de el que pugui passar en les pròximes hores. Tot depèn de l'evolució de l'incendi, de com bufa el vent. Moltes gràcies, Fèlix, per aquesta informació en directe des de Domenyo. Estarem molt pendents.